de pèl gris, que es deia Tabalet. Un dia la seva mare, la Marieta cua curta, va anar a buscar pastanagues i va dir al seu fill: Tabalet, no surtis del cau, que vaig a buscar pastanagues. No, mare, no surtis del cau. La mare va fer un petó al Tabalet i li va dir... Al cap d'una estona va rebre allà un mico moixerit. En no sentir cap soroll, es va posar a cantar. Tabalet, vine aquí, Surt a fora, Tabalet, vine aquí, surt a fora, juga amb mi. No, que la mare m'ha dit que no surti del cau. I el pobre mico va marxar ben trist. Jaume, Al cap d'una estona va passar per allà una Marieta que es va acostar al cau i en no sentir cap soroll es va posar a cantar. Tabalet, vine aquí, surt a fora, Tabalet, vine aquí, surt a fora, juga amb mi. Què li va dir el Tabalet? Mare m'ha dit que no surti del cau. I la pobra Marieta va marxar més tota trista cap a un altre lloc. Al cap d'una estona va passar per allà un gall ben eixerit, tot cantant. Què fa el gall? Es va acostar al cau i es va posar a cantar. Tabalet, vine aquí, surt a fora, Tabalet, vine aquí, surt a fora, juga amb mi. I el Tabalet va dir, No, que la mare m'ha dit que no surti del cau. i el pobre gall va marxar ben trist. Però, al cap d'una estona, el Tabalet va sentir un soroll molt estrany. El Tabalet va aixecar les orelles i va escoltar aquell soroll que cada cop era més fort. El Tabalet volia saber què era aquell soroll i va sortir del cau oblidant les paraules de la mare. De sobte, una gran serp verda amb la boca molt oberta se'l volia menjar d'un mos. El conillet, tremolant de por i molt enrupit, va cridar: Mare, mare. La qual serp era a punt de menjar-se'l, va arribar la Marieta cua curta i va fer una queixalada a la serp. La serp esfereïda va marxar i la Marieta va avançar el seu fillet. Ara que la mare ja era al cau, el Tabalet va poder cridar a tots els seus amics, els va convidar a berenar. Mico, Marieta, gall. I van anar tots a jugar sense pors ni perills, tot cantant. Tabalet, vine aquí, surt a fora, Tabalet, vine aquí, surt a fora, juga amb mi. I així acaba la història d'en Tabalet. I conte contat, conte acabat. I aixeca la mà si t'ha agradat. Molt bé, doncs fem un aplaudiment? Molt bé, Molt bé! Ara us presentarem els personatges. A veure. El primer personatge qui és? Vinga, tu. Doncs va, explica'ls qui és, com te dius i què feia. Molt bé. Ara tu. Davall, molt bé. Soc la Naia i he fet de Molt bé. Molt bé.